El Growperbot és un robot per aplicacions agrícoles que s'està desenvolupant aquí al CDI en col·laboració amb altres grups de recerca de la Universitat Politècnica de Catalunya, i la intenció d'aquest robot és que sigui capaç de detectar la humitat del subsol. Que està pensat per arribar a tenir un robot autònom equipat en un sistema de radar, sistema de LIDAR i posteriorment amb altres sensors que pugui fer un estudi de la humitat del terreny, del subsol. L'objectiu principal és, en cultius de regadiu, poder determinar si tenim zones amb més o menys aigua, veure diferències. Aquest robot hauria d'anar pels camps fent un mapa de la humitat del subsol. Això s'aconsegueix amb un sensor molt especial, que és un GPR, un radar que penetra a sota del terra, i el senyal que retorna està relacionat amb la humitat. Una vegada que hem captat aquesta informació del terreny, l'objectiu és fer servir intel·ligència artificial per un reconeixement automàtic de patrons. És a dir, es fa un entrenament, s'està fent un entrenament d'aquestes eines en registres sintètics, en registres de laboratori, també en registres que agafem en camp, perquè reconegui automàticament aquests senyals. Aquest mapeig de la humitat del subsol és un mapeig que sí que abarca més o menys, pot abarcar grans superfícies del camp, però és en un moment determinat. Llavors no és un sensor que et doni una mesura contínua amb el temps, sinó que et dona una mesura particular en un moment de temps, però al llarg de tota l'extensió. Llavors aquest robot arribarà a ser capaç d'enviar en temps real informació de si troba algun lloc, algun tros d'aquest terreny, del terreny que estigui analitzant, on pugui haver algun problema, és a dir, un augment brusc de la humitat del terreny o una disminució brusca d'aquesta humitat. Aquest és l'objectiu principal. Aquest radar consta de dues parts, per així dir-ho. Té un ordinador o unitat central. És la unitat que gestiona l'enviament de senyals, si es posa algun tipus de filtrat. I llavors li envia la senyal a l'antena, era l'altra part de l'equip, és una antena, i aquesta antena és variable. Depèn la fondària a la que es vulgui arribar i depèn la precisió que es necessiti. A veure, aquesta tecnologia, de moment, aquests radars que fan la lectura de les característiques del subsol són bastant cars. En aquest cas jo crec que l'aplicació hauria de ser a través d'un lloguer d'aquest servei, perquè tenir un GPR per cada agricultor tampoc no té gaire sentit, però sí que és possible que aquest robot, que és molt versàtil, tu puguis tenir el robot i li puguis adaptar al sensor després.